deia Pablo Neruda, en algun moment et trobaràs amb tu mateix i aquell moment serà o bé el més feliç o et retrobaràs amb les teves hores més miserables. Nosaltres avui us proposem arribar al setè cel amb una tècnica tibetana anomenada Gang Jong. Anem-hi. Marta, explica'ns en què consisteix aquesta tècnica Gang Jong i una mica també d'on prové. El Gang Jong és una tècnica mil·lenària que prové del Tíbet. La van crear els yoguis del Tíbet perquè en aquella època no hi havia transport, llavors a través d'un sistema de respiració i una forma determinada de córrer podien arribar als llocs molt més ràpid, sense cansar-se i amb més energia. Aquí al darrere veiem que estan començant un entrenament amb aquestes tècniques. Avui en dia, en què ens poden ajudar o en quins aspectes ens poden ajudar a millorar la vida? Doncs ens ajuda en molts aspectes. A nivell físic tenim millor salut, tenim més energia, més vitalitat. A nivell energètic també, vull dir, estem més alegres també, més energètics. I a nivell mental, sobretot, és una meditació en moviment. S'ha de fer amb la ment molt concentrada, llavors aconseguim tenir també més felicitat, més calma, més pau mental. Per córrer, per tant, d'una manera també més conscient. Sí, sobretot la consciència és una de la base fonamental d'aquesta tècnica. Molt bé, aleshores, explica'ns exactament la tècnica, com ho hem de fer. Primer de tot, el cos no pot estar recte ni tirat cap enrere, sinó que ha d'anar una mica inclinat cap endavant, perquè anem a córrer, no? Després, s'ha de fer un mudra amb les mans. És un mudra dels yoguis Tang Tong. I els moviments, els braços, han d'anar una mica separats del cos, perquè pegar-los al cos perjudica tot el cor, a tota l'àrea del chakra del cor. Llavors, hem d'obrir una miqueta els braços i correm portant els braços en aquesta àrea, l'àrea del pit. La ment ha d'anar mirant a l'espai i enfocada. És una meditació. I l'altre detall és que comencem a córrer 21 passos ben forts, amb molta energia, ben amples, i després cada un fa el seu ritme. Els 21 passos primers hauríem de retenir l'aire a la zona de sota del melic. En aquesta àrea hauríem d'intentar retenir l'aire. Com retenim l'aire? Inspirem, i és com si traguéssim saliva i situem l'aire a sota del melic. Llavors, aquests 21 passos van ben forts amb aquesta retenció d'aire. Llavors, quan passen els 21 passos, agafem el nostre ritme i anem respirant. D'aquesta manera aconseguim més resistència. Què ha significat per tu conèixer el Gang Jong? Pues mira, yo llevo muchos años practicando los yogas de Tulku Lobsang y, bueno, y enseñándolos, y para mí ha sido un gran descubrimiento, ha sido una sorpresa porque consigues un yoga corriendo, o sea, lo que hace es integrar tu cuerpo, tu energía y tu mente, ¿no? Con una mente totalmente centrada en el presente, meditativa. Tiene algo muy especial porque es simplemente correr, es muy simple, no tiene grandes cosas, lo hace cualquiera, lo puede hacer cualquiera, no importa la edad. Y lo principal, que no te agotas energéticamente. Si hay gente que os animáis, que a partir de ahora, los sábados a las 9 de la mañana y los lunes a las 8, que estaremos aquí haciéndolo y es gratis y podéis hacerlo, lo podéis aprender. Yo lo he enseñado. ¿Qué significa para tú entrar en el Gang Jong? Doncs per mi ha significat poder incorporar una pràctica espiritual en el running que qualsevol persona pot practicar el dia a dia. I és molt beneficiós perquè t'aporta una claretat mental i serenitat que el córrer normal potser no te la pot aportar i a més et resta energia. Amb aquesta pràctica no te'n resta, t'augmenta l'energia. Per mi el Gang Jong no només és una pràctica de meditació, sinó que a més forma part de la medicina tibetana. Jo soc terapeuta, treballo també amb gent molt gran i m'he adonat que aquest moviment, que es pot fer també caminant i pot arribar a tothom, porta molts beneficis. Doncs ja ho veieu, avui hem descobert el Gang Jong, aquesta tècnica mil·lenària capaç de fer-nos augmentar el nostre potencial físic, energètic i mental. Fins ben aviat.